La cursa que sí que es disputarà és la Sant Silvestre de la Garriga, que organitza des de fa 10 anys el Club Atletisme Les Tortugues. Ho farà, però, de forma virtual. Tot aquell qui ho vulgui es pot inscriure a través de la web de Les Tortugues amb un donatiu de 5 euros, que anirà destinat a la Marató de TV3 d'enguany, que es dedica precisament a la pandèmia de la Covid. El recorregut serà el mateix de cada any i els corredors el podran fer entre el 18 i el 31 de desembre.